Bones a tots, sóc el Gerard del restaurant La Torreta i avui us ensenyarem com fem els nostres arrossos individuals. Com veureu, els fem aquí a la brasa, així que estigueu atents que quedaran espectaculars. Per fer l'arròs utilitzarem tres tipus de botifarres. De moment començarem amb la botifarra de pagès, la clàssica, la de tota la vida. S'ha de dir que totes les botifarres ens les proporciona Casanovas i que queden totes espectaculars. Tots els clients ja ho podran comprovar. Bé, fem que es fregeixi una miqueta. Com és la que tarda més en coure, per això la fiquem la primera. Ara, com veieu, ja comença a bullir i li afegirem ja l'arròs. Més o menys això és el que afegim per una ració. S'ha de dir que aquí hem afegit, des del vídeo d'abans, una miqueta de botifarra negra, una miqueta de botifarra del Perol i el nostre sofregit que fem a casa, que està fet amb porro, pastanaga, tomàquet, trompetes de la mort, pimentó, sal i oli d'oliva verge d'Ullastrell. Simplement remenem una miqueta ara al principi perquè no s'enganxi i a poc s'anirà fent. Com feu el caldo? El caldo el fem bàsicament del mateix arròs, del mateix sofregit, i la veritat que el coure el primer abans, al sofregir-lo, queda un caldo espectacular. Com a toc final, quan ja s'està a punt de consumir el caldo, li afegirem una mica d'escalivada que hem fet abans a la brasa, quan estava el foc molt més potent, per acabar de donar el toc nostre de la nostra casa. I això amb una miqueta de repòs ja tindríem pràcticament l'arròs acabat. Recordeu que tots els ingredients són 100% naturals i sense gluten, com tot el que es fa aquí. I per acompanyar-lo, nosaltres us aconsellaríem un moscat de les bodegues Vallreure. I això seria pràcticament tot. Mireu quina bona pinta que té. I bueno, us esperem aquí a La Torreta. Fins aviat.